La metxa i a cremar-ho tot. Anem a dir, Berta, el que diuen sempre Ferran i Maria després de cada mascleta, perquè Javier Alemany, el pirotècnic, se ho mereix. Quina barbaritat a la cantina! Però és que este castell ens ha pegat un susto. No m'ho esperava, eh? Jo tampoc. Estem al costat, estem dins d'un habitacle, anem a dir, d'una furgoneta, i ha retombat tot. S'ha quedat a gust el senyor pirotècnic, s'ha quedat a gust. Javier Alemany, que a més ens ha explicat en què anava a consistir aquest espectacle pirotècnic, però és que s'ha quedat curt. Ha sigut una preciositat, el que es mereix esta foguera, que ahir l'estem veient ja com està prenent, s'estan cremant 123.000 euros, el pressupost més alt de la categoria d'especial. I mireu quines imatges més espectaculars estem veient en aquests moments en directe, a vista de dron. Més pareix que ha pres d'una manera... Bueno, està ja tota la foguera, no? En flama. Els guardians, que ens han comentat que els guardians eren els que cuidaven un poc aquesta foguera, que són aquestes dues figures, aquests dos ninots que estem veient, s'estan resistint, com a bons guardians, estan protegint. A lo millor algú se'ls ha d'emportar a casa, perquè no veig molt d'ànim per a prendre aquests ninots, però sí, la resta de la foguera sí que ja és una gran flama que il·lumina este carrer de Cefeo, que és on s'ubica la foguera
de Florida Portatge, i és que per moltes cremaes que vegem en la nostra vida sempre direm el mateix, que aquestes imatges hipnotitzen. El foc, mira que en ocasions el foc és perillós, però en aquestes ocasions, en la festa, a veure que cau, estan caiguent ja remats. Escoltem al públic, que li encanta el moment que van caient aquests remats, les parts més altes, aquests tentacles en este cas, que és el remat principal d'esta foguera, que era molt ample este remat, Carles? Cridava l'atenció la forma d'esta foguera perquè el remat era molt ample, eren 18 metres. Mira, de fet, estem veient encara l'estructura de fusta, no? Eren 18 metres d'ample i això quan caiga sencer va ser espectacular. Genesis que qüestionava si la tecnologia seria la salvació de la humanitat o l'element que acaba de transformar la seva identitat present, Carles. Aquesta és la història que contava, perquè ja podem parlar en passat, que contava Genesis o que contava Beitia en esta primera foguera seua en secció especial i que ha vingut arrasant, com està arrasant el foc, tota l'estructura, perquè ja ha desaparegut tot, ha desaparegut el pol, ha desaparegut el bust de la dona que representava la naturalesa, ara és una amalgama de fusta, de fum, de foc, de calor, en definitiva, el que és una foguera. I els ninots de baix són els que encara continuen vius. Per a tu el de la dreta i per a tu el de l'esquerra. Molt bé, doncs me'ls emportaria a casa. Un ninot més, meravellós. I ells em veien els bombers que estan sufocant aquestes façanes, calmant una miqueta aquest foc, aquestes flames. M'agradaria veure els veïns que comentàvem abans, ja estan dins de casa o... Estaran amagadíssims, perquè es nota des d'ací, la calor que fa i la calor que desprèn esta foguera, que ja és història, estem dient-lo. El públic demana aigua, Carles, estic escoltant-los. Perquè el públic estiga més prop de la foguera en aquests moments estarà passant calor. I perquè, sobretot a la gent jove, el que li agrada és... Encara que he vist algun comissionat que portava el banyador posat, Venen preparats de casa. Sí, hi havia algú que ja eixi de casa esta vesprada amb la idea de banyar-se esta nit. Al final lo que toca a la cara, banyar-se. Banyar-se i despedir les fogueres ben fresquet, descansar. I començar l'estiu com toca. Així estan fent els alacantins i alacantines i els milers de visitants que tenim també així al voltant de la foguera. Ponsoda, tu estàs ahí en el públic. En qui te trobes? Com estan vivint esta espectacular crema? Pues mira, així estem al costat de la foguera, però anem a pegar-nos la volta perquè també els protagonistes són els membres de la comissió. Enhorabona, què tal? Com va la nit? Florida Portatge, llenya al bombo, que es diu el lema d'esta foguera. Així estan tots amb el telèfon mòbil damunt, molt emocionats. Bueno, no és per a menys, és un any meravellós. Escolteu, Queen and We Are the Champions. És la banda sonora de la nit. Mireu, mireu. Esta és una comissió d'una foguera de barri, treballadora, pletòrica. Per fi, després del 2024, aquest meravellós primer premi, l'any passat no van aconseguir-ho. Enguany, en eixa meravella, en eixa barbaritat que ha plantat Josué Beitia, guanyen el primer premi de la categoria especial. Pues estem expectants, Berta, per veure si ixe remat, ixa foguera cau del tot. Els bombers ho tenen completament controlat. De fet, el cap de bombers no el veiem preocupat. Estan acostumats a controlar el cremaes així a
a Florida Portatge. A poc van caiguent algunes parts. A veure... Escoltem crits de la gent i de seguida pensem que va caure i se remata, que la gent, cada vegada que cau un trosset, crida. Una pota del pol, crida. I la gent és que no es mou. El públic no es mou fins que no cau tot el remat. I ahí estem veient, pues, a aquestes vellers, no?, com estan disfrutant. Sembla que estan ballant, no?, al ritme de les flames. Quina imatge més bonica, aquestes espurnes, aquesta imatge cenital des del cel. És tot un privilegi. Sí, perquè això només se pot veure a casa, Totalment. Així els que estiguen així ben prou de la foguera no estaran veient-ho ni tan bé ni en tant detall com estem oferint-ho nosaltres. Paloma està satisfeta. Paloma sí que està veient-lo bé, que està en primera fila i li brillen els ulls i a través del brillo dels seus ulls podem veure, li fa efecte espill, podem veure com està cremant aquesta foguera. A totes les espurnes, quina imatge més màgica. Mira, això podria ser una constel·lació, que és el que parlàvem abans, Berta, que cada carrer d'este barri té el nom d'una constel·lació. Constel·lació és el que estem veient ara, aquestes estreles, aquestes espurnes en forma d'estreles que estan il·luminant el cel d'este barri de la Florida, bueno, d'este barri de molts més, perquè en aquests moments hi haurà algunes fogueres més cremant a la ciutat d'Alacant. El cel d'Alacant s'il·lumina, una nit com esta, perquè estan repartides totes les fogueres per absolutament tota la ciutat. I que contentes estan, Elles no ploren com les xiquetes. No, elles s'ho prenen d'una altra manera. Elles estan contentes per tot el que han fet, per tot l'any que han passat, per esta setmana que han passat, que m'imagino que haurà sigut màgica per a elles. Hauran viscut molt unides. Quina setmana hem passat així a Alacant. Com hem viscut aquestes fogueres, totes les mascletaes, totes les ofrenes, els 2 dies d'ofrena, i acabem amb esta crema espectacular. Quines festes tenim, Carles, quines festes tenim a la nostra terra més bones. I quina sort tenim, Berta, de poder viure-les totes, sobretot tu en Terra de Festes, cada divendres. Moltes gràcies per la promoció, Carles. Cada divendres, Terra de Festes, ja ho sabeu. No vos ho perdeu, perquè recordarem alguns moments també de fogueres, ja que estem. Que complicat la tasca dels bombers. Que complicada la tasca dels bombers. Controlar el foc, controlar el fum, refrescar les façanes que rodegen, en este cas, a la foguera de Florida Portatge. La tasca de l'artista o del constructor és molt important. La tasca del dissenyador és ben important, però sense els bombers no hi hauria crema, I estan perfectament organitzats, durant tota la nit. Porten una organització perfecta per a poder arribar a totes les cremaes. Se'ls fa tard, anem a dir, perquè és de veure, clar, perquè en són molts, però és que fogueres en són més. Aleshores, veurem cremaes fins les tantes de la matinada, però és també part de l'encant. Avui no es dorm. No, avui no. I demà a treballar, anirem com puguem. Ja se descansarà com puga i quan se puga, però l'important ara és acomiadar aquestes fogueres de 2026 com toca. I els comissionats i comissionades de Florida Portatge volen exprimir este any, perquè este ha sigut el seu any. Han viscut una setmana des que es va conèixer que ells eren els guanyadors d'esta foguera adulta, que la tenien com la millor foguera d'Alacant. Jo crec que no volen que s'acabe l'any, i per això estan aguantant i aguantant. I la foguera, La foguera que s'hi aguanta. Resistís, tampoc vol caure ella, Deme igual. 123.000 euros més ben gastats. Mira, ahí estan repartint aigua. Ahí estan repartint aigua, que és el que vol la gent jove. I no tan jove! I no tan jove, cabellís. Jo si estiguera ahí, bueno, jo soc jove, Carles, però... Home, qui te va discutir lo contrari? Però tu estaries ahí banyant-te, que sí?
Jo estaria ahí banyant-me, clar que sí. I mira, ojalà, mira, per la banyada que han fet enguany Ferran i Clàudia... Que divertida. Ojalà siguin així també, Ferran i Clàudia. Que divertits han estat en la crema de la plaça de l'Ajuntament. Que divertits. A poc va caiguent, però lo que és l'estructura central, Berta, ixa, ja l'ha fet Perfecte. molt ben feta. No, a prova de ventolaes, que ha fet vent també, hem tingut dies de vent, així a Alacant hem tingut de tot, calor i vent, i ha resistit, i ahí estem veient com continua resistint, junt als ninots que envoltaven la foguera, que també estan ahí resistint. I ara me pregunto jo, i els ninots que envolten la foguera, què feien ells? Pues es pegaran una patada i aniran cap a dins. Això ho fan els bombers molt ben fet, també. És que estan molt separats. No es va quedar res sense cremar, Carles. I això ho saps tu, Això està clar. El que tenim clar és que la banyà, així a Florida Portatge, ja ha començat. Però un xorro d'aigua. No, és fort i ho saps, que és fort. Sí. Però així ja ha començat la banyà. Mira com s'apropen. Ixa màniga d'aigua ha de pesar lo seu, O sigui, això, amb aquesta pressió d'aigua no ha de ser fàcil. Bueno, però bombers sí, òbviament, no? Però per a persones com tu i com jo... Per això no ho fem nosaltres, Carles. Però no estem a l'altra banda. Claro, per això no som bombers. Nosaltres estaríem a l'altra banda, pegant boig i demanant aigua. Mare meua, mireu, mireu l'estructura, que no cau, és que ni es maneja. Ni un poquet. Mira. La gent ve preparadíssima en fundes de mòbils, en la pitjor roba que tinguen per casa, sabatilles que es puguen tirar, perquè venen adrede a per la banyà. Sí. Porten ulleres de bussejar i tot. Però que la gent ve preparadíssima. Gent del barri, gent d'altra punta d'Alacant, moltíssims visitants que m'està veient durant tots estos dies a Alacant. Ara cau! Ara cau! Ja està! Aplaudiments entre el públic. Ara cau. Ja està. Ara ja Gènesi, ja sí que no queda res. T'ha costat, Li ha costat, que ben fet estava. T'ha costat, la pròxima vegada que veig a Beitja li ho ha de dir. Escolta, no les reforces tant. Que sí, que aguante, que ens agrada veure les plantaes. Una crema lenta. Els que ens agraden les fogueres, ho sabem, no? Que les cremades lentes per a poder disfrutar-les són les millors del món. Aigua, estan cridant. Ara ja sí. El foc que acaba de cremar esta foguera, els bombers que acaben de banyar al públic assistent, i tu i jo, Berta Baidez, ens n'anem. Jo crec que tenim que tancar ja la paraeta, després d'una setmana sencera passant calor i disfrutant. Moltíssim. Tanquem la paradeta i ara sí donem la benvinguda. Ara sí. A les fogueres. Hola, Fogueres 2027. Ha sigut un autèntic plaer a Alacant, com sempre. Ferran i Maria, com esteu per ahir? Adéu 2026, hola 2027, al vostre costat, les 2:09. 2:09 de la nit ja, és que ja quasi és l'hora d'alçar-se per anar a treballar. Sí, ja estaria bé, que tanquem la paraeta. Ja està bé, tanquem la paraeta, però havem viscut una nit fantàstica al vostre costat. La millor forma que tenim els mediterranis de donar la benvinguda a un nou cicle, a l'estiu. Ha sigut les fogueres meravelloses.